En representació de la institució provincial, aquest dimecres s'inaugurava la nova plaça de Forcall, batejada amb el nom de l'historiador Eixarc Frasno. El projecte va ser l'obra guanyadora del concurs ceràmic de regeneració urbana CRU de 2021, promogut per la Diputació per a animar a l'ús de la ceràmica en qualsevol obra nova o reforma. Telus Forcall ha transformat una era que servia d'aparcament en un lloc d'esbarjo i oci per als veïns. Besalú i Morella han signat un conveni de col·laboració per divulgar la figura i el treball de Manolo Grau Montserrat, ara quan s'acompleixen 30 anys de la seva mort. L'historiador i fill predilecte de Morella està considerat com un dels millors especialistes en la cultura jueva del país i els seus estudis sobre la jueria de Besalú han servit com a documentació indispensable per a la investigació del període del segle XIII al XV. L'Escola Permanent d'Adults ha encetat nou curs ampliant oferta formativa. Les aules situades a l'edifici Bancaixa acullen cada dia nombrosos veïns i veïnes de la comarca que perfeccionen el seu valencià, aprenen anglès o informàtica o es preparen les proves per aconseguir el graduat escolar. L'oferta s'adapta a la demanda i la matrícula està permanentment oberta. Vilafranca serà una de les tres seus d'interior del Congrés Internacional Smart Village Mediterrani 2022 que es farà a Alacant estos dies. Els pobles intel·ligents o Smart Village són exemples de pobles menuts capaços d'iniciar la transició energètica, lluitar contra el despoblament i fomentar l'economia local a través de ferramentes com l'autogestió. En són molts els municipis de la nostra comarca que ja s'han afegit al programa de Smart Village que la província de Castelló impulsa la Diputació amb la Universitat Jaume I. Amb aquestes i amb altres notícies repassem l'actualitat dels ports el dijous 20 d'octubre. Comencem. La plaça José Eixarc Frasno de Forcall va ser inaugurada ahir amb la presència del diputat de promoció ceràmica Ximo Huguet. El projecte de transformació del que era una era amb aquesta zona d'esbarjo per als veïns va guanyar el concurs ceràmic de regeneració urbana. Amb la presència de diputats provincials, personal tècnic i veïns del poble, Forcall ha inaugurat la nova plaça Eixarc Frasno, que rep el seu nom del fill predilecte de la localitat que va dedicar bona part de la seva vida a la cerca històrica del passat del municipi. Al mes d'agost ja se li va retre homenatge a la seva figura amb un acte que va comptar amb els seus descendents i ara, una vegada finalitzada l'obra, ja es pot gaudir de la nova plaça. Vam fer un petit acte al final d'agost, que coincidia amb festes, que esta plaça, tot l'entorn d'esta plaça, vamos, tot el que comprèn aquesta part, anem a anomenar-la plaça José Eixarc Frasno. Per a Forcall és un privilegi comptar una persona com José Eixarc. Ell era un historiador que és el que va recopilar pues, pràcticament tot allò que sabem els forcallans del nostre poble. I gràcies a ell pues, coneixem no? D'on venim, quines són les nostres arrels. I bueno, ell ens va deixar tot aquest saber, tota aquesta cultura, i van decidir ficar-li este nom a José Eixarc, no? Que és fill predilecte de Forcall. No? Aquesta plaça, així com les altres construccions guanyadores del CRU, és una mostra de l'aposta que la Diputació de Castelló realitza pel sector ceràmic, ja que els projectes han d'incloure l'ús d'aquest producte com a pilar central del disseny. Un sector que genera noves oportunitats al nostre territori, tot i les dificultats que està patint avui en dia i que és coneguda per tots vosaltres les dificultats en les que està travessant. No hi ha dubte que la riquesa que genera la indústria ceràmica en crear llocs de treball en la nostra província i també l'impacte que té en la nostra economia provincial. Per això des de la Diputació de Castelló volem en este concurs fer ús del material ceràmic, com bé ha comentat Antonio en el seu discurs, material ceràmic de primera qualitat i que també té una enorme versatilitat
en els usos, el president, no? Que hem passat de la Domus a la ciutat, no? De passar de la que és utilització de la ceràmica en el que és la casa, pues, a poder-la utilitzar també en el que és en l'espai urbà de les nostres ciutats. I això és el que volem fer en aquest projecte que és el CRU, el donar aquesta visió precisament de la ceràmica en l'espai urbà. En el concurs de regeneració urbana, un concurs que s'ha donat un gran impuls en els últims anys, tant a nivell nacional com internacional, s'està coneixent l'ús de la ceràmica en els entorns urbans i en aquest cas, en el cas de Forcall, suposa també en aquesta reurbanització d'aquesta era el rescatar de l'oblit un dels espais que hi havia en el poble i que estava en desús o que no s'estava utilitzant. Per tant, se posa al servei dels ciutadans i de les ciutadanes, al servei dels veïns, aquest espai. La construcció d'aquest espai ha viscut un gran nombre de problemes en els darrers mesos, però finalment s'ha completat en les dates previstes i servirà per a connectar el passat i futur dels forcallans. Este momento es el final de un proceso constructivo que ha llevado largos meses y no ha estado para nada exento de problemas. Hemos vivido la crisis de los transportistas, el aumento de los precios en el gas, problemas de suministro, un centro de salud que no estaba previsto. Y sin embargo, todo eso se ha solventado gracias a la profesionalidad de mi compañero José Luis y también a Rafa, el constructor de Powerful, que no ha podido estar aquí. También creo que hay que agradecer a todos los oficios que han participado en esta obra, que al final son ellos los que a las 12 del mediodía, en pleno julio, están poniendo este pavimento. Pavimento que es, sin embargo, sencillo de pasar por alto, ¿no? Es más obvio quizá fijarse en la pérgola con sus lamas metálicas desnudas esperando a que la hiedra las cubra o la encina que se encuentra allí solitaria como centro de la intervención. Sin embargo, allí donde esta pérgola articula el espacio, aglutina los usos, el pavimento lo que hace es conectar. Conecta a la población con su pasado, como ha dicho Sandy. El despiece está inspirado en parte a esos antiguos despieces romanos, los opus. Conecta con los pajares, que forman parte de la historia de la era. Conecta con el nevero que tenemos en el extremo. Conecta también con el futuro. En estas piezas está grabada la voluntad de la población, empleando frases, palabras, hay algunos códigos con canciones. Y sobre todo conecta con el presente. La plaça de Xarfres no està ubicada en unes eres en desús, en una zona que permetrà connectar amb la residència de tercera edat i amb el nou centre de salut comarcal que es construirà al poble. Forcall guanya un espai urbà que jo crec que serà a futur, història també del poble. Serà un espai que a més ara guanyarà més. Estem acabant l'ampliació de la residència que teniu aquí darrere, és una residència municipal, que és font de vida també per a la gent de Forcall, perquè són 26 persones que treballen en aquesta residència municipal, que després treballarà més gent i atendrem a les nostres persones majors millor. I també així, aquí que veu ara un solar, que, bueno, solar com tant, que n'hi ha que urbanitzar, ara en breu se va construir el nou centre de salut comarcal, que donarà servei també les 24 hores, en el qual se va quedar un espai que serà no sols per a Forcall, sinó per a tota la comarca que vingui al centre de salut. Els treballs han sigut finançats per la Diputació de Castelló mitjançant el premi que va rebre el projecte en el marc del concurs ceràmic de renovació urbana, una iniciativa que l'ens provincial porta anys patrocinant. Augmenten els casos de coronavirus a la Comunitat Valenciana. La situació epidemiològica està dintre del normal, però es preveu que amb el fred augmenti encara més la incidència. La coincidència entre la Covid i la campanya estacional de grip pot produir un augment de l'atenció hospitalària. Per això es demana prudència a la població. Amb l'arribada dels freds s'espera un augment dels casos de coronavirus a la Comunitat Valenciana, una situació que ja comença a observar-se en el nombre de contagis enregistrats. El president Ximo Puig demana prudència davant d'aquesta nova onada de Covid i recorda que a més s'ajuntarà amb la campanya estacional de la grip. Hem de ser conscients que la pandèmia no ha acabat. Estem molt millor que estàvem, però
hi ha certs repunts, hi ha països d'Europa com ara Alemanya que tenen un estrès important ja en alguns hospitals i per tant hem de ser prudents. La pandèmia no ha acabat i més a més, quan ja s'ha deixat d'utilitzar habitualment la mascareta, fa que també la infecció a través del virus de la grip augmente. Per tant, aquesta combinació entre Covid i grip ens pot portar a una temporada de tardor i hivern complicada, sobretot en els mesos que sempre ha sigut complicada en la grip ja. Davant d'aquesta situació epidemiològica, es recomana portar la mascareta si es tenen símptomes, especialment davant de persones vulnerables a la malaltia i per descomptat en el transport públic. Per tant, cal mantindre la màxima prudència, cal utilitzar la mascareta quan se té algun símptoma i sobretot cal utilitzar-la també en espais on hi ha persones vulnerables en moments determinats si tens algun símptoma i, per supost, en el transport públic. Puig també ha recordat que la situació a la Comunitat Valenciana és de normalitat, amb un 72% de la població immunitzada, el que permet ser positiu de cara a l'hivern sempre que es mantingui la prudència. Crec que hem d'abordar aquesta situació, que ja és d'una normalització ben evident, però amb la prudència perquè no ha desaparegut el virus, perquè no ha desaparegut la pandèmia, perquè hi ha altres variants que estan treballant en altres àmbits, estan produint en altres àmbits i, per tant, hem de ser conscients de la situació. La situació de la Comunitat Valenciana és positiva, i el 72% de la població està immunitzada, i en alguns casos d'una immunització híbrida perquè ha patit la malaltia i també està vacunada. Ara se començarà immediatament també la vacunació més enllà de les persones vulnerables que ja s'estan vacunant fins a 60 anys i del que es tracta és de continuar en allò que ens ha funcionat bé en la Comunitat Valenciana: corresponsabilitat, prudència i vacunació. Per a reforçar la immunitat de la població, el president ha anunciat que en les properes setmanes comença també la campanya de vacunació amb dosis de reforç a la població major de 60 anys. En l'any que es compleixen 30 anys de la mort de Manolo Grau, professor i historiador que descobrí bona part de la història de Morella, la ciutat uneix forces amb Besalú, el poble de l'Estudiós, per retre-li homenatge. Aquesta setmana s'ha reunit els dos alcaldes en la ciutat catalana d'on el primer edil Morella ha extret un reconeixement per la figura de Grau Montserrat. I des dels dos ajuntaments volíem retre homenatge a Manolo Grau, que tant va significar, sobretot per el coneixement històric de les dues poblacions, sobretot en Besalú vam poder veure com un abans i un després quant al coneixement de tot el barri jueu d'allí. I, evidentment, des de l'Ajuntament de Morella sabem de les publicacions, dels estudis que va fer en el seu moment i que, a més, és una persona nascuda ací i que tot el seu treball ha transcendit més enllà de la pròpia Morella. Per això, aprofitant també el viatge que estan fent els veïns i veïnes de Morella per aquesta zona de Girona, de fet vam fer coincidir tant aquest viatge com en poder retre aquest primer homenatge a Manolo Grau Montserrat. Per això ahir ens vam desplaçar fins a Besalú, vam tindre una recepció per part de l'alcalde de Besalú i vam fer la signatura del conveni de col·laboració. Aquest acte s'ha fet en la visita d'un bon nombre de morellans que aquesta setmana estan de viatge per eixa zona de Catalunya on han visitat diversos pobles dels més bonics d'Espanya. Antes de la pandèmia anàvem fent viatges en distintes zones d'Espanya, aprofitant l'Associació dels Pobles Més Bonics d'Espanya, i enguany vam pensar aquesta zona de Girona perquè a més ho volíem unir en aquest homenatge a Besalú i en aquest homenatge a Manolo Grau Montserrat. I sí, en la jornada d'ahir no només vam estar a Besalú, sinó que després ens vam desplaçar a Beget, que és un dels pobles de Catalunya que estan integrats dins de l'Associació dels Pobles Més Bonics d'Espanya. I des d'ací també agrair la col·laboració, el tracte que vam recibir, que van tindre tots els veïns de Morella i que, a més, van poder gaudir d'un poble meravellós com és Beget, un poble
que té una difícil, que té unes difícils comunicacions, i de fet, pues, bueno, l'Associació dels Pobles Més Bonics d'Espanya, sempre ho expliquem, no només se tracta de la promoció turística, sinó també de la reivindicació de cara al món rural, no? De la importància, pues, de tindre unes bones comunicacions, uns bons serveis, però vam veure, bueno, un poble preciós, molt ben conservat, i bueno, que sobretot conserva aquesta autenticitat, no? d'aquesta zona tan bonica de Girona. El Centre de Formació de Persones Adultes ha inaugurat nou curs amb una ampla oferta formativa. Qualsevol persona interessada pot matricular-se en qualsevol moment del curs. A les aules situades a l'edifici Bancaixa de Morella ja estan en marxa les lliçons dels diferents cursos que ofereix l'Escola per Adults, una proposta formativa que dona oportunitats de començar o completar la formació acadèmica. El curs ha començat amb una bona acollida per part dels alumnes, que ja prenen part de les lliçons. El Centre de Formació de Persones Adultes de Morella comencem a setembre, com quan comencen tots els centres educatius, un poquet més tard, la setmana següent, i a partir d'ahir posem en marxa i assignem moltes possibilitats de formació. En aquesta institució es poden trobar tota mena de programes actius, des del graduat escolar fins a idiomes, passant per activitats com el club de lectura. Per un costat està el graduat d'educació secundària per a obtindre'l, que hem muntat en guany el primer curs, i per l'any que ve també seguirem en el segon curs per a obtindre el títol, i després hi ha una sèrie de programes que donen com a la carta a l'usuari, des de la preparació de proves d'anglès o proves també per a certificació del valencià, i també hi ha moltes altres coses com manualitats o club de lectura o també l'ús del mòbil o d'informàtica. Aquest curs l'han començat vora 80 alumnes que participen en un o més programes, ja que l'inscripció no està restringida. Enguany podem estar ara una vuitantena d'alumnes. Els alumnes així tenen una peculiaritat que es poden matricular diferents programes. Pot ser que ho estigui en anglès, però també li interessa una informàtica i poden vindre les dues coses. I dins de cada àmbit, per exemple, en l'anglès, hi ha diferents, hem organitzat també que no només hi hagi classes teòriques a modus de gramàtica, sinó també conversar amb l'anglès. O en cas de valencià, hi ha de valencià per a nouvinguts o inicials, i també valencià per a obtindre la màxima titulació com el C2. La matrícula per a la majoria de cursos encara està oberta. Qui estigui interessat en l'oferta formativa de l'Escola per Adults pot acudir a l'aula en horari d'oficina o trucar per telèfon. Nosaltres estem oberts i animem a la gent que es pregunten per informació i que vinguin a matricular-se. Poden vindre així presencialment, així a l'edifici de Morella, que estem en el carrer dels Colomer, damunt de la biblioteca, o bé per telèfon perfectament es poden cridar pràcticament en qualsevol moment del dia al 964-33-62-50. I animem a que s'apunten, perquè potser en qualsevol moment són horaris que abarquen sobretot vesprades, però també hi ha algun matí, i pot ser molt flexible en funció dels interessos perquè puguin compatibilitzar en el treball o en la família, poden vindre una setmana, més endavant, si no poden, reemprendre quan puguen, i és una formació molt flexible. A banda del graduat, el graduat sí que necessita més l'assistència regular. Cada dia es porten a terme diverses classes a les aules de l'edifici Bancaixa en el marc de l'Escola per Adults de Morella. I avui ha començat a Alacant el Congrés de Smart Village Mediterrani 2022. Aquesta trobada de pobles intel·ligents té tres seus interiors i a la província de Castelló la seu és Vilafranca. És el primer congrés internacional de Smart Villages aquí a Espanya, que tindrà la seu principal en Alacant, serà el 20, 21 i 22 d'octubre, i a més en aquest cas tindrà tres seus d'interior, també com no podria ser d'altra manera, no? Si parlem de Smart Villages només des de la ciutat. Així que en Alacant estarà la Vall d'Ebo, en la província de València estarà Aras de los Olmos, i aquí en la província de Castelló tindrem a Vilafranca. Des de Vilafranca el que es farà és que entraran en streaming i de forma paral·lela a la seu central un parell de conferències.
Una serà des de l'Ormes, que en França, i des d'on ens explicaran una, diguem, de les experiències de major èxit en Europa en Smart Villages. I després tindrem dues experiències més, una d'en Cantàbria i l'altra d'en So en Osca. Val? I ens explicaran, per això, com ho estan fent i quins són, diguem, les fórmules i models per arribar a un Smart Village. Tot i que cal dir que cap poble íntegrament ha arribat a concebre's com a Smart Village, sinó que el que tenim són, en molts casos, experiències que s'aproximen, no?, a aquesta idea de Smart Village. Clar, en el nostre cas, la Smart Village, nosaltres venim investigant-la en la càtedra de Bretxa Digital, sobretot perquè entenem que és un entorn que pot trencar amb moltes de les bretxes associades al territori, a l'alfabetització, a l'apropiació del fet digital, i com entorns de proximitat en el local i en el comarcal poden, diguem, que facilitar i generar moltes sinergies que de millora cap a aquesta transformació digital que la que suposa que estem immersos i que s'aguditzarà, no?, en els pròxims temps. El gaitero morellà Miguel Ferreres Masplà rebrà un homenatge a Atzeneta amb motiu de la celebració de Camins de Dolçaina. Al llarg d'aquest cap de setmana, la Federació Valenciana de Dolçainers i Tabaleters i l'Ajuntament d'Atzeneta han organitzat un seguit d'actes sota el programa Camins de Dolçaina. L'objectiu és reivindicar el so de la dolçaina i el del tabal amb diferents vessants. Cal assenyalar que s'aprofitarà la vinentesa per a lliurar un sentit homenatge a Miguel Ferreres Masplà, gaiter de Morellà i boticari d'Altura, i un dels músics més implicats en la dolçaina des dels seus inicis amb els gaiteros de Morellà i la seva aportació amb el tudell amb rosca per facilitar l'ús d'aquest instrument tradicional. I en esports avui parlem de frontenis. Els dos equips de Vilafranca sumaven noves victòries. Hola, entrem en el temps de l'esport per a parlar de frontenis. Molt bona jornada per als conjunts del Club Frontenis Vilafranca, tant en divisió d'honor com en primera provincial. Els dos van aconseguir la victòria. En el cas del Vilafranca A, la seva primera victòria en el conjunt global d'un enfrontament en aquesta temporada, havia aconseguit guanyar partides soltes en els diferents partits en el resultat de 2-1 en contra, però és la primera vegada en la temporada que el Vilafranca A aconsegueix la victòria. Va ser al frontó municipal de Vilafranca contra la Risa B de la Vall d'Uxó. 2-1, Vilafranca 2, la Risa B 1, un Vilafranca A integrat per els jugadors de l'equip reforçats contínuament per els jugadors del Vilafranca B. Totes les setmanes hi ha alguna parella del B per a reforçar el Vilafranca A. I bueno, lo cert és que en aquesta oportunitat el Vilafranca A aconseguia la victòria. 2-1 contra la Risa B, una victòria podríem dir que ve a millorar un poc la situació delicada del conjunt en este inici de temporada. I a la primera divisió provincial, el Vilafranca B afrontava tal vegada el desplaçament més llarg de la temporada visitant el Benafer. I lo cert és que va aprofitar el viatge per aconseguir un brillant resultat, ja que s'imposava el Vilafranca B a les tres partides disputades. Benafer 0, Vilafranca B 3 va ser el resultat d'esta clara victòria del Vilafranca B fora de casa a la primera divisió provincial. Per tant, bones notícies, bons resultats per als equips de frontenis de Vilafranca en esta jornada de Lliga. I acabem així el temps d'informació d'avui en temperatures més adequades per a la zona i amb previsió d'algo de pluja. Ho comentarem, ja que ja saben que a Nord la informació no descansa. Altres canals per seguir pendents del que és notícia són el Sports Ràdio al 89.0 i el portal web comarquesnord.cat. Gràcies un dia més per confiar en nosaltres. Salut i sort! Segons apunten les previsions, la pluja i les tronades poden fer acte de presència en una jornada amb descens de les temperatures màximes i més fluixos o moderats de xaloc i sud. La temperatura màxima de la comarca en la jornada de dimecres van ser els 30,2 graus marcats a Forcall. La mínima s'ha enregistrat a Coratxà amb una temperatura de 12,6 graus.
Per divendres s'anuncia també un dia nuvolat i amb opció de pluges dèbils pel matí i formació de bancs de boira. Temperatures màximes que poden pujar un poc respecte a les de dijous, amb mínimes sense canvis. Dissabte podria tornar a lluir el sol.